Començaran ara a interpretar els grups de cultura popular els seus balls. En aquest cas, primer seran els gegants vells, en Rubesa i la Papona, els més pesants, en aquest cas, els gegants centenaris, els originals de 1850, no pas les rèpliques d'en Jordi Grau de l'any 2010, sinó les originals. Faran el ball del Meu Solet, composat per la Marisol Xabeli, membre de la colla dels geganters de Terrassa. De fet, seran els mateixos geganters, la colla de grallers i tabalers dels geganters de Terrassa, qui interpretaran, qui tocaran aquest ball del Meu Solet. Un ball dels gegants vells que ballaran l'Albert Trens i en Jordi Rubio, membres molt històrics d'aquesta colla de geganters de Terrassa. Gegants vells que, com podeu suposar, pesen lo seu, més de 80 quilos cadascun. De manera que la complicació de dur-los és alta. Grallers que afinen, Jordi Rubio portarà en Rubesa, veiem, i l'Albert Trens portarà la Papona. La resta de geganters situen al voltant de la plaça per fer espai, perquè és un ball complicat i, sobretot, per fer de puntal i per donar guia als geganters que són dins dels gegants. Doncs vinga, Rubesa i amunt, Papona tarda, ja la tenim. Endavant, el ball del Meu Solet. Doncs fort aplaudiment per aquests gegants vells. Els ha agradat fer voltes, això que pesen. Surten Jordi Rubio per un cantó, pel lloc del Rubesa, i l'Albert Trens, president de l'entitat, surt de la Papona. Gegants vells, doncs, de l'any 1850, construïts per l'arquitecte Lluís Torres i Armengol.